Para conseguir una tarjeta de residencia, una vía rápida no tenemos. La Natàlia és d'Ucraïna i va marxar del seu país per fugir de la guerra. Com ella, al voltant de 1.000 refugiats han estat atesos al Sayer en els últims 8 mesos perquè demanen asil a Barcelona. Ella és metgessa i té dues filles. Ens explica que la petita ha nascut a la ciutat i té tots els drets, però la gran, que va néixer a Ucraïna, ho té més complicat. De moment ha pogut escolaritzar-la i ha vingut al Sayer per informar-se de com demanar la residència i convalidar els seus estudis superiors. Cada cas és una història diferent que cal tractar amb cura. Per la nostra feina hem de tenir una sensibilitat especial. Quan no tens una solució ràpida en el cas concret, doncs, sí, hem de dir les coses molt clares. No ens agrada tampoc fer intents que siguin inútils perquè repercuteixen haver de treure papers del seu país que costen calés. O sigui, quan fem els intents intentem doncs això, que vagi a bon port. La major part dels refugiats que arriben al Sayer són ucraïnesos, en un nombre més baix, sirians, i també veneçolans, russos, hondurenys i asiàtics. En els últims 3 anys s'ha duplicat la quantitat de refugiats que s'hi atenen. Aquest servei fa 26 anys es va crear per atendre refugiats, sobretot refugiats de la dictadura d'Argentina, de Xile, que ja portaven anys però que demanaven atenció. I després, amb l'arribada de la immigració, ha anat adaptant-se a tots aquests canvis. El 2012 vam atendre 300 sol·licitants de refugi, el 2014 800 i a l'agost d'aquest any hem atès més de 1.000 sol·licitants de refugi. El Sayer té una 50ena de professionals de tots els àmbits i de diverses nacionalitats que proporcionen de manera gratuïta tota mena d'assessorament jurídic, laboral o social. També a persones que migren i a persones que tornen voluntàriament al seu país d'origen.